Rolando Bianchi ha fet avui de matí el primer entrenament com a vermell i just després, Albert Ferrer l'ha convocat per jugar demà contra la Ponferradina. Bianchi, aquí al Baix, s'ha conegut els seus nous companys avui de matí a Son Bibiloni. També el Xapi, que ha parlat amb ell i ha decidit convocar-lo just hores després d'aterrar a Palma. El davanter italià ha arribat en perfectes condicions físiques i té moltes ganes de debutar davant la seva nova afició demà a l'estadi de Son Moix. Bianchi arriba per ser important, l'italià és la cirereta de la davantera del Xapi.